Som la Sandra i la Míriam i estem a l'escola de Mullerstrasse, que és a Alemanya, a la ciutat de Múnich. Estem fent el pràcticum de final de carrera de la Universitat Autònoma de Barcelona i estem aquí a una House for Kinder, que seria a Espanya una llar d'infants juntament amb un parvulari. Sí. Nosaltres pensem que sobretot els recursos que hi ha aquí són impressionants. Tu et trobes en una aula, per exemple, en 0-3 de 9 infants, els infants són interedat, és a dir, tens infants d'1, 2 i 3 anys, i tens una disponibilitat de 3 mestres per aula, cosa que, clar, la disponibilitat de mestres és molt més àmplia que no pas a Barcelona. Una millora, per exemple, nosaltres a Barcelona tendim molt a pensar les coses curricularment parlant i tenir uns objectius didàctics, i aquí és com un punt que com a catalans podríem ajudar a millorar moltíssim, perquè les activitats no estan tan plantejades o tan enfocades com, per exemple, ho fem a Barcelona. I al mateix punt, doncs, amb el material, que la disponibilitat de material és molt àmplia, però potser la forma en què l'aprofiten és molt diferent a la nostra. Oferim un material que és molt real de la vida que ells veuen a casa, el dia a dia, i, per exemple, no treballem amb plàstic, sinó amb vidre. O sigui, hi ha plats, hi ha gots i tot, és de com ho troben a casa. I això també els apropa a tenir aquesta autonomia i a poder també anar creixent com després seran uns adults. I els hàbits de neteja també estan super establerts. L'infant es neteja les mans sol, tots els hàbits quotidians els fa de forma autònoma i hi ha molt temps dedicat a fomentar l'autonomia de l'infant. Sí, també se'ls deixa un temps, o sigui, la mestra nova, si l'infant necessita alguna cosa, la mestra no va de seguida, sinó que espera un temps perquè l'infant pugui per ell mateix poder actuar autònomament. Sí, nosaltres per canviar els bolquers tenim uns canviadors que tenen unes escales i ells mateixos han de trobar la seva guixeta on es troba el seu bolquer i les seves tovalloletes, i ells mateixos són els que agafen el seu material, el posen a dalt i pugen autònomament a l'escala i decideixen quan ells volen que tu el canvis de bolquer i quan no. I amb la disponibilitat que tenim de mestres també tenim molt més temps per a aquest moment que creiem que és superimportant. El recurs de tenir més personal també ofereix l'oportunitat d'estar tu solament amb un infant i dedicar-te només a aquest infant. I això també dona més confiança i seguretat. I en el moment que s'acaba el canviar el bolquer, doncs també hi ha l'hàbit de rentar-se les mans, que ho fan de forma autònoma, mentre tu neteges el canviador. L'infant que entra nou està només amb una mestra, perquè així l'acollida se centra més en aquesta mestra i té un vincle més estret i és més fàcil que es pugui adaptar. I, a més, la família, pare o mare, entra amb el nen i pot estar perfectament 2 setmanes o el que l'infant necessiti fins que s'adapti bé, i pot ser un temps prolongat, o sigui, no hi ha un temps de que en 1 o 2 dies la mare ha de marxar i ja l'ha de deixar sol, sinó que el mateix infant ja la mestra veu quan es pot quedar sol i la mare ja es finalitza l'adaptació. I una cosa molt curiosa és que no tots els infants fan l'adaptació alhora. Cada infant té el seu moment i com a molt pots tenir a l'aula 2 infants nous, 2 angebonums, que se li diu, 2 acollides, i aquesta acollida és això que ha dit la meva companya, que es pot allargar tant com l'infant necessiti.